lliscant per veure. I no mos cal fer mercat. I el que més llis m'han posat el que no dia pot treure. Tots són embolics el que porten els diaris. Menten els que són amics, menten els que són contraris. Aquells que les coques pasten los han encens si els en donen, mentre que els que no les tasten moren per que els en donen. I en últim resultat, el requi i els Gloria Patres sols els canten uns i altres per posar-me en l'estofa. Això sí que té un pots. I ha fet el mot i és antic. Ahora, saps el que dic? Que no vull més paperots. Perquè al cap segon jo veig, hem arribat a un extrem, que és difícil que pleguem ni un confí d'este bateig. Aquell que del cel escriu prop, et conta coses tan dolces que la mel, sucre i arròs pareix que xorren pescosos. I els que estan algo més lluny, on de boix el sant no són, la tronada de matamons t'encaixen sempre al damunt. De modo que el que no te dis la glòria manca un peu, després de vindre el correu, es queda com jo i vostè. Mai saps si està baix o bo, ni si el món està trist o alegre. Uns diuen blanc, altres negre. Però, en fi, què ha d'haver? Què ha d'haver? 30.000 caps lligats en lletra d'imprenta. Mas, en resumida cuenta, arròs en fes al dinar. I es cau este paperet, i en totes les seues fulles no veureu més que el traguet, llomello, pa blanc i xulles. Destrate, oigau la paraula. I veureu com us encaixa, que n'hi ha un tros de pantaula ni un got de vi una marranxa. Aquí creiem que es Batiste. Jo, cara que no sé res, pareix que no tiene més per eixe de l'austricriste. Perquè si no mos enganya la Déu que corre per certa, els cafarrons ven Espanya van cosa la boca oberta. Altres la meva opinió, i crec, i hasta ho juraria, que dels pàcaros del dia sols campets agafen raó. Els tits i les busquetes, això sí que passen mal, sí. Però els gafarrons, cara. Tu molt bé m'ho interpretes, sempre vas a la malícia. I saps això del mes? Repareu quina notícia nos encaixa així. Una muquería algo rancia, tras de dolores prolicos, parió domingo 6 hijos en cierta aldea de Francia. Y no hizo más que parir y marchar luego a paseo. Santo Simón Sireneo, qué manera de mentir. Pues aguárdate un poquito, no tragues les xics de pila, que en este año hay una tranquila cajona més el sur. Hoy contrae matrimonio un comerciante de paños, que tiene 106 años y se llama Don Antonio, con la vecina de enfrente, que cuenta unos pocos más, y es viuda de un tal Douglas que murió ayer de repente. Ella es cristiana y él moro, pero le ha puesto por pacto que los hijos en el acto. ¿Qué te ha parecido ahora? 100 anys i entendre que es pensa, wow, avui lo de la premsa tots són patates i grosses. Molt se parla i molt se ment. Sí que us cureu bé el plat, sí. Des de ponent a llevant no es diu una veritat. Fer tu és que tu en dius montes, perquè home més mentirós. Pues dona, no em soltes el gos sense que primer m'escoltes. Pues, que de qui esteu tratant? Cavallers, molt serien ulls que la Pepa Maria ma mare fent arrastrar. Che, jo marfe que es no n'arrastre. Miren vostès que és treball. Volem fer sempre de gall i no és bo per a pollastre. Vull saber de què parleu, que al cap en ma casa estic. Vale, Déu, quina dona, rebenta si no li vull. Res, apurar pretén, ja que la cosa vecina, si és lleterol o todina el que es despatxa, no tenim. Perquè o jo apenas entenc la gramàtica d'esta aula, o estem ja en una paraula, en temps en què no sabem si és anguila, carn o peix, el que mos posen en taula. Volguera a Pere Colau saber el motiu i el qui, per què es desembarca avui tanta pataca en el cap. En quin cap? En quin cap cau este joc de fita i cul? Les nostres grosses no són? Pues si grosses l'escollim, per què que enduguen suplint de les 4 parts del món? Pel mig del camí real ve el correu de Madrid, que arriba quasi de nit de la ciutat al portal. Apenes ou cada qual els seus esclavitzotraques, en jaquetes o en casaques a vora van el camí. I ells, de blat, un mig armut i 4 sacs de patates. Entra pel pont de Serrans, tan llarger com una fona, l'altre que de Barcelona fan eixir els catalans. Porta apenas les 2 mans, el mateix que les botxaques de pimentons i tomàquets, i en 6 anys deixa que et nuga, però per cada lletuga du almenys 30 patates. Per el portal de Rusapa ve del Palmar l'estafeta, la qual, per ser tan xiqueta, no mereix el nom d'estafa. En lo camí se li agafa tot quan duen burros o enaqui, pues la gent de les barraques sol esperar-la en 2 fills, i en cada lliure d'anguiles ne porta 6 de patates. Hasta escorreus d'Alacant, Llívia, Teruel i Dénia, que en Rosís de l'Arsènia va de ponent a davant, solen dur-ne quan en quan. Dalt d'unes besses tan plaques,
que es preciso no guardar vaques per a que si arribem pesto, és dir, que no es coneix puesto d'on no nos vinguen patacles. I què tenim? Que estan de l'espena, la ciutat i l'horta, i no sé com ja t'importa ni siquiera dos cistelles. Perquè tant per les cabrelles com pel camí vent d'Alzira, sol ser tan llarg de la tira que baixa des de la cor que voldrà estar nosaltres no és tanta mentira. Vaya, cavallers, i sols ara és quan divises que no sempre han sigut mises lo que diuen els papers? Ara és, Colau, quan coneixes que el fill de què esteu tratant, quan més l'aneu capdellant, més enredrà les mateixes? Pues mira, lo que és a mi, ben segurés i ben cert, que mai m'ha entrat per ací ni un brotet de julivert. I lo mateix me si dona que em diguen com a la dansa en Madrid que en Barcelona o allà en Lisboa de França, que li toquen a mort a l'emperador. Pepa, gas, ramussos, vale? No t'ho prenguis tampoc. Perquè al cap, si molt m'apretes, ja veus tu que aquestes qüestions no són pròpies de faldetes. Jo estan els pantalons. I per què? Perquè les femelles no tenen, si bé repara, dos ulls, boca, llengua, orelles i el nas enmig de la cara? És que són algun tronxó de col per a néixer, viure i créixer sense que puguen conèixer lo que està més clar que el sol? O és que vosaltres cregueu que la nostra corfa i molla sols la tirada al món Déu per a fer-li foc a l'olla? Ai, si la gallina algun dia poguera tornar-se gall! Com faria goig el ball? Pues, i per què no em faria? Que la que avui cries vol que tinga la sartén del mango i veureu si el seu fandango val més que la vostra polca. Pot ser que si les gallines ficaren més en l'arròs no hagueren la carn tan d'os, ni en lo peix tantes espines. Pot ser que si elles manaren, girant-se del món el mapa, molts dels que parlen portaren millor xupa i millor capa. I pot ser, Colau, que dins i fora la terra els que avui temen la guerra tingueren la festa en pau. Més com de les lleis les fraues, els homes les avasallen. Què poden fer les sinaues? Miren, sofrixen i callen. Si totes callen con tu, no s'oirà mai un. Pareix que ton marit... Habló el buey y dijo mu. Mon marit el que volguera. Privar-li a la seva dona el fer-se una creu cisquera quan senta Bàrbara trona. Ja sé bé, la veritat, ningú en paciència l'escolta. En això tens raó, i molta. Però l'altre que has parlat... El no altre encara en tinc més. Si el que ha dit no ho retire. Pues mentre el món no es gire ni tindreu pau ni diners. És dir, que hasta que el percal o tal volta les faldetes no mos duen del ramal... Ni tindreu pau ni pesete. No us rigueu, majaderos, ni prengau asa de xansa, que no es funden los sombreros de la patria la esperanza. Pues en què la mandarina a Pepa, tota loca. Pepa, ja, fin, tros de coca. No vull coca. Pues què vols? Vols cireres? Vols hamburgots? Lauro, quan pesat eres. Tenim com són els pinyols? Allà per l'any 34, quan passà el còlera morbo, començaren la U i l'altre a traure albercots del corpo. I a pesar que si es repara 16 anys que els toquen la pols, què pocs han eixat encara que siguen del pinyol dolç? Què vols dir? Ja hem de diners. No res, apurar pretenc. Si són penses o són figues, lo que es despatxen lo trenc. Vosaltres sou testimoni de que poc adelanteu i tot s'ho endú el dimoni, mentre sol s'alcen la veu, Simó Pere Blai ho toni. Perquè al cap, segons veig jo, per més que a voltes la traça solen tindre de meló, sempre han eixit carabassa, Blai, Pere Toni o Simó. I sí, és just que es considere que no adelanteu dos dits per davant ni per darrere, des de que esteu dirigits per Toni, Blai, Simó o Pere. Per què, al veure el guirigall que proclama el vostre bando, heu de dir a l'animall que sols són bons per al mando Pere, Toni, Simó o Blai? Lleveu-se dels ulls la brossa i donant part a les dones, veureu, fent la vista grossa, si per a manar són bones, Quica, Nàsia, Juana o Rosa. Que encara que les critica el sexo dels aragüells, si per temps el peix els pica, no ho farien pitjor que ells, Juana, Rosa, Nàsia o Quica. Podreu, amb més eficàcia, tratar de justícia un punt,
però un mascle on té la gràcia que porten sempre damunt Rosa, Juana, Quica, un Àsia. En fi, quan vos vinguen gana de menjar sense os la xulla, mudeu els cucs de l'andana i veureu com pelen fulla Rosa, Quica, Juana, un Àsia. Sempre eixa mania. Mos ha fet un drap. Ha perdut el cap la meva Pepa Maria. Del modo que el món està, per a que el mal foratent sort faltava que el govern tiraren el bon en mà. Sento aquí. Sento és. Sento! Viste, fa oro, de blau. Quan t'has vingut? A les 3, arribar a la barca al grau. Amb el guarda d'Esperança, Pasqualo i els meus rebots. Que ganes tenien tots de que tingueres de França, eh? Home, com te va? Què vos contes del viatge? Abans de tot, que informació. Informaix, diuen allà. Senta, és que hi diré. Si així tens, ens deixarem i com que és? Un trago i no mos emboques, si siquiera alguna mentida. Caram, Colau, si saberes en lo poc que ha navegat què coses m'han mostrat los hombres i les mujeres. Ai, pues de dia nou per nou, que qui pel món no camina és com un coll de gallina que va eixir de l'ou. Sí que hauràs vist coses rares en aquells camps en els restolls. I en els horts, que allí les roses solen tindre molts capolls. Calla, calla. Que esta coca cada mosset val un duro. Ja ves que en la teua boca per l'hambre no hi fa el duro. Després quedaràs de dent encara que vulguis 1000. Ara... Deixa'm prendre el fil, en 2 litres de quartet. Veu. Fa mig any que, segons saps, per la meua mala estrada em fiu colar a la vela en un barco ple de naus. I buscant-los les pessetes a tots aquells bacameus, també carregué fideus, peixos de figa, palletes, corfes de taronja seca, pinyols de brasquilla tendra i palluts mesclat en cendra el millor arròs de sueca. Bon càrrec per a cuents fer i guanyar-se un tros de pa. El manco ja avui que em fa sense anar a l'estranger. Pues senyor, com vaig dient, bufant un vent de prou fort, en 3 mesos de repent, de Marsella arribia al port. Em passi moltes corruixes en lo gènere en lo barco. Enfancat de mig un xarco i entarquim hasta les cuixes. Ja se ve, d'eixa manera difícil seria el vendre. I que no es podia entendre, ni una paraula xisquera. Figura com és si vols, si tindrà molta substància, la tal genteta de França que diu haricó als fesols. Ensalat a l'encisal. Crec que solier a les sabates. On damunt a les tomates. I a les femelles bagam. Al pa li diuen pen. Al vi, sense nom el criden. Pues no me li diuen bé, el qual que no trau el cuiden. Ja més estrany a mi el veure sempre just francesos tan ambinarats francesos quan li diuen bé a Palme. Que aquell que no siga lerdo deu estar ben persuadit que el got que obedirà al rei. I si t'he vist, no me'n recordo. I abans la criden? No, més corrent la França tota no te'n donarà ni una gota si no els dius de l'o. De l'o a l'aigua? Que estan borratxos? No te ho trauen de son lloc. Són tan torpes els gavatxos que no saben el que és foc. Pues, Ni perol, ni cassola, ni anguila, granota, ni peix, ni fetge, ni teterola, ni carn de cuixa, ni greix. I lo mateix té que els digues oli, caldo, salses, neu, que si es diu rellons o lleu. Melons, panses o no ho fiques. Per dir peres fan quart. quart? Al cap li diuen la tet. I a la vesprada suar, encara que faci fred. Als criats i altres comparses del cafè se'ls diu garçons. Pues, mediante igual raons, les criades fan garces. En efecte, si heu reparat, totes tenen coll de vara i la cama llarga i prima. En lloc de setze diuen ses. Al mar, mer y nada más. De modo que en un poc més, no sé si m'entenderàs. Home, que poca criança. I encara hi ha si pallassos que mos van un planter els nassos a la banda de França.
No sé com tan instruït fan molt al poble francès. Quan per a dir uit es posen en... A més, Colau, no em cal presentar el que tu has dit abans. El que m'has dit m'han posat. Qui són moros ni cristians? Tabaco en la tabaquera, més que no tragues un sac, no en tindràs si a l'estanquera no li dius vinga, el tabac! Això sento és molt desbarro. Pues si en Barcella el tabac és el cigarro, la pipa serà cistella. Si li dus la bolsa en la mà, a tots em diuen cuí. Jo me l'alçava los sí, contestar-los que de mal. Què també els agraden els cuents? Més que les longanisses. Jo em pense que ditxellers en totes parts camisses. Per almorzar de matí hi ha qui es menja un bou sencer. I si es diu, què feu ahí? El contesten, dijuner. De modo que per mirar un dijunis tan estranys pot un home allí passar la quaresma tots els anys. Això sento pareix mentira. Si ho ve allò tots els dies. Però el que més m'admira és tu com els entenies. Per matinet per la plaça com omplies el cabàs. Te'n tornaries a casa portant el cuit baix el braç, perquè de veres o chances, parlant en aquell Franklin, prendries figues per panses i les filles per raïm. Que on sentem poar per peres. I es diu garces a les xiques, faran de les sopes miques d'un ramat de gran i Sí que em feien cantar clar parlant sempre en francès. I tu com? Com valencià, Com te va arreglar després? jo el diré. Es parlava en senyes. Més content en els garrautes. El cap és dur que les penyes prenien pites per flautes. I això que les meues senyes les feia sempre prou clares. Que podrien, si ho repares, comprendre's des de dos llengües. Quan tenia molta fam, mai parlava una paraula. Obria la boca un pam i el pum s'estava a taula. Que no és mala senyeta, en poques que no soltes dices. Encara costava molt en desplegar la servilleta. Llàstima és. Per la nit, quan la son vindre em solia, sense dir Ave Maria, me n'anava cap al llit, i així a poc més o menys interpretava la llei. Pues no havia altre remei que errar o quitar el mango. I quedaves molt suat després d'ixes indirectes? No es coneix que no has tractat esta vida en tals subjectes. Pues què en diré d'altres ells d'aquells monsieur majaderos? Els homes porten cosets i les madames sombreros. Els seus van plens de rissos, bucles, pendientes, anells. I elles, en els culs postissos, en botelles saragüets. I sols per fer cosqueretes. A qualsevol foraster es besen per lo carrer els mascles i les femelles. Sento, eixa no passa. Pues que això és besar la pau. I al cas si foran sa casa, però pel carrer, Colau, i no falta borinot que quan es morro s'aplica, si la madame és bonica, s'arrima tot lo que pot. Que encara no calles. Mira que ja em toca 10. I en eixes vostres rialles m'han posat casa en peu. Els monyicots, la fadrina i hasta l'abuelo Tomàs. Mireu-los traient del nas per la porta de la cuina. Ja se ve. Lo imposible es crida tota l'atenció. I tu no rius? ¡Es posible! ¿De qué tiene de reír yo? Pues, si está contamos uns chascarrillos al fin, digues-li. Pues no es moleste, que tot ho oïdes de dins. Pues, qui t'ha paregut? Sobretot, això de l'Ingrés. Com és que em parirà res? Tret net, que està un poc brut. Podrà allà ser obra bona, però sempre al fin i al cabo besar un home o una dona no es confessa un cal rabó. jo també ho dic. Pues m'alegre que entre el mascle i la femella no convé posar canella, ni salses, ni pebre negre. Ho has entès? Ho has entès bé? No estic sort, Pepa Maria. I jo cega. Però i què? Ja t'ho diré jo algun dia. Anem, que es fa tard. I és hora que la llentuga, del millor modo que es puga, la neu lligant ja en l'espart. Carmeta, Trinitari, així ho s'hi farà. Presto, els plats i esgots a l'armari. I això tauleta, a son puesto. Dona, deixa'm concluir. Jo m'ho rompo d'un bon plat, marxaves a dormir. Ja se ve, no és cosa estranya, que el pesquera molt se va, a tot pescaos de canya, sempre més ron se va. Así, Pepa Maria, i deixa estar al formatge. Lloc de França en el llenguatge, la darrera sinfonia. No estic per a sinfonies, són les 10. 10 i 10, 20. No ho sento, n'estic oint de mon marit tots els dies. Vaja, això és una liorna. Si tinguem la festa en pau, perquè sempre no de tornar a pagar el Colau. Deixeu-vos estar de les putes, que estrets a ningú per ric. I neix a braces franxutes. Ai, torna-li la trompa al xic. Anem, ja en teniu així com un sandal de l'altar. Digues que el falta contar.
El que més em xoca a mi i és que està posat en ús en aquell país ditxós, dir-los estamos sus, com si foren algun gos. Sus, has dit? Sus, has diners? Sus escarabaus? Home, sus, no em digues més. Sí que té 4 bemols. Vaja, aquest capítol molt raro en particular. Fer igual les cuents a un xitxo que sols el pot per allargar. I de què es deu fer-se creus? Dona, dir sus, a l'arxant. És que tal volta ho diran els xavos que no són seus. Bé, pot ser. Si no son con la gent d'este terreno, en que li agrada todo el món más que lo propio, lo ajeno. Epa, en tu tot és de gana. Deixa'm estar ja si vols. Anem, Colau, no t'enfades. Que es trata d'escaragols. I què? No res que apurar intente, ya que no sabem què fer-nos si sols lo que amostra els cuernos és avui moneda corriente. Pues busca tan cierta gente lo que du este distintiu que ni en l'hivern ni en l'estiu fruta d'altra classe es plega en tot lo que Astúries rega ni en lo que rega Treriu. També saber jo voldria que la fitxir cal de molla. Per què els cucs de porfa molla s'apressen 81? Aquella rara mania i aquella costum tan estrany. No ha fet por sempre una banya. Pues perquè, válgame Dios, inventes caragols dos, ningú presidència d'Espanya. Aplega un comissionat d'estos que s'estilen ara a Sueca, o a Menara, Beniparrell, Albalat. Bé, pots portar-li un plat, cebes, alls, olivert, cols, guixes, bledes, naps, fesols, en fi, quan se pulla l'horta, que a tot encara la porta, con no duques caragols. Arribes con entresuelo, per supost, prop de l'audiència, a enterar-te d'una herència que té per mort de t'abuelo. Però no esperes consuelo, ni un buenos días tan sols, si abans de que es patra cols, registro senyor dictado no li dius, verga, cuidado, que així porte caragols. Veus en qualsevol diari un anunci de 2 punts, que oferís contra el mal punts ja remei extraordinari. I compres al botecari que guarda en el esperó. I després que hasta els pinyols has apurat per desgràcia, coneixes que la farmàcia també busques caragols. 1000 voltes haureu notat que mos fan roc ximo i diu una direm, viva Riego i viva la libertad. Però després d'haver cridat més de 30 anys, a darrere, si veus, i veureu que com esos crisman han discurs, dirigits a llistar els caragols. Hasta la gent de Madrid, que se conta la història de caldo de pepitoria d'un sempre xorrant del dit, salsa lo millor del dit, on dormen tan bons llençols, oblidant aquells bunyols de tan exquisita pasta, no queda contenta hasta que mostrau els caragols. Com voleu, pues, ignorants, que en este patrio Belén a vore nunca pleguem un duro en les nostres mans, si a més dels altres anys que marca el meu calendari trau les coques de l'armari, als pleitejants, l'abogat, al poble, un comissionat, i als tontos, el botecari. Tens raó, Pepa Maria, i ara no parlo de xança. Tinc raó jo, qui ho creuria? Lo que els cuents diuen en França, ningú en Espanya ho diria. Gràcies a Déu que una volta la raó que els falta a ells, en gra o en farina molta, la donen els saragüets a gent de la trena salta. Gràcies a Déu que esta nit, després de tants anys de queixa, és la primera que avui de boca de mon marit una paraula com eixa. I més gràcies donaria, en gran gust i humilitat molta, si només per cortesia, oi del públic que m'escolta, tens raó, Pepa Maria. Tens raó, Pepa Maria! No, que tenemos que acabar de montar. Aguanta.
que feta m'ha passat este. Tenint la dona al llit, m'ha hagut de fer la punyeta. És el cas que ella roncava. Siga dormint o desperta. Quan me s'ha posat molt terta, la cabota no la fa. Jo, al veure que me s'empinen, li ha pegat 4 calbots. Però els caps de virots, esta és mala medicina. Perquè tot i dient sap que al palpar-li la pallorfa, solta la fava a la corfa i es transforma luego en nap. I com del meu nap la fulla té tan males condicions, als 4 o 5 refregons va deixar la mà rebuda. Jo a la dona despertava, buscant-li a presa la col. En vista que el caragol ja anava caient. A més, pesar com un bou, i per prompte que s'ha alçat, ja només li han aplegat 2 o 3 esguits. Això li ha sabut molt mal, perquè diu, i en fonament, que per banda de ponent no ve mai el temporal. I plora, pateja i dur, tenne pànics de morros, i així li dels sus 2 xorros de llàgrimes de jo la culpa no he tingut de que el caliu se n'isquera, però la molt punyetera... Ara sí que m'has fotut. Com que no eres tu el culpat d'aixòs tan traïdors esguits, quan quasi totes les nits m'equivoques el forat. No tens la culpa, collons, de qui escapar el caliu quan tenim la mà en el niu s'envolen els gavarrons. No ens veres en aquests fracassos, ni se n'haveres si fora, si no estaveres mitja hora fregant-me el pardal pels nassos. Sàpies tu que no dormia, que escoltava ben desperta, en un pam d'orella oberta, tota aquella sinfonia. I quan va tocar les 4 el rellotge de Favara, en els 2 ulls de la cara he vist que em furgaves l'altre. No és pues molt que impresa estiga allà en la impremta d'Alga, que no hi ha dona que dorga mentre li palpa la figa. Ai, molt que ens falla que conec que no són sants els teus fills, perquè mai no poses dins, sinó a punt de prendre el rei. I el que a mi em desbarata en aquestes accions infames, que enregues les lligacames per regar-me la tomata. Més ja no aguanta l'encolla. Fora les punyeteries, que els naps i les xiliries les criadeu per a l'olla. No em duràs més a remont i sap el tio, collons, que no sofris més regons que aquells que vinguen pel son. Queda't un poc, Tomasa, i tapa-hi ses manelles. Faré el que vulga d'elles, perquè ningú mana en ma casa. Ja que tu a mi no em fots, si em passa pel cap al punt, em posa cul per amunt a mostrar la còfia a tots. Pues ja que tampoc ho has pres, i tot el que tens és neu, jo et juro per esta creu, no per teu, sinó pel seus. Prepara el 5 i l'11, no? Passa negra, no? Deixeu-se el capurar vulga, encara que lleig estiga. Per què m'ho dona la figa, si no tinc qui me la cuiga? La sang és precís que vulga quan contempla una mica, que la gran i la xiqueta tenen el pot de perill. I jo no tinc més remei que el de fer-me la punyeta. Tan sols volgueràs saber, ja que no conec marit, quins postres este no llit sol donar-les a muller. Cosa estranya deurà ser, pues ni és peix, ni carn, ni os, i quan se'm tiren al cos quasi totes les demés, jo quin delicte comès per a no tastar-me un mos. Va buscar l'arbeta verda, la vaca per la deessa, i aplega el bou i li besa aquell cul tan ple de merda, per a que el pastor no perda d'una altra arbeta un bon brou le mostra, i li clava tot com la ulla en un canut. I a mi, que no el tinc tan brut, ningú me'l besa ni em fot. Abre el temple del amor, la burra el cabrón estable, y al pumba el burro lo sable a fer-li guàrdia d'honor. I per més que ella, en fervor rebusna, cosecha i bota, tota que rabo de jota li embocaris l'opitou, i a mi, que mal com tinc prou, no l'ha de ningú que em fota. La gossa aprene resolla, per la plaça o pel carrer, de gossos com colomer, portant-li nas per a l'olla. Sempre endú un fumant en colla, i encara que un bon de trepe, si no s'emporta culepe, a lo més lluye pa un gos. I a mi, que
meu llepe. La gata en la pallissa i apenes en l'hora cau, quan el gat fent-li mau-mau li amostra la llonganissa. Ella, sí que la divisa, s'amaga baix d'una taula i el gatet s'acosta i moula i li la clava pels sents i a mi, que m'agrada més, ningú diu una paraula. Sol anar un per telefonat a voltes per l'aire i amb molta gràcia i dona aire li arriba un altre bolet. Fot el gran, fot el xiquet i hasta la mosca de Pacho encontra moscas de macho que al vol li clava la palla i a mi ningú em fa una raya des d'este pan de mostacho. El peix també hi ha qui diu, i és molta la gent que ho creu, que té llicència de Déu per a fotre dins el riu a tot animal que viu en un o en altre element. Li entra per darrere un vent que li fa valer l'instant i a mi ni em sopla el llevant ni tan siquiera el ponent. La puça, la xinxa, el poll, la gamba, el moixó i el cranc que no carrer de la sang s'estaquen hasta el genoll, foten qualsevol rastoll, la busquereta i el pit, l'aranya, el cuc, el mosquit i hasta les plantes que broten. I mentre que els altres voten, tinc que fer-me jo no dic, pensant en el meu treball, erta i tiesa com un punt, m'arranque els pèls del parrús, com plomes del cul d'un gat. Que injustícia, oh carai, de tot el món tan arreglat, negar-me a mi a soles pot, quan de llibertat se trata una cosa tan barata com és un cap de virot. Van al 40% com a molt. Comença a pisar l'espanyol. Més prou. Prepara para escuchar un poquito de esto como lento. Des que he entrat en Fàbara, que la cacera m'apreta. I temps no ha tingut encara de tirar-me la bragueta. Però, ja gràcies a Déu, ens que rebinte l'estufa, així enmig que ningú em veu, podria anar cuidant la bufa. Molta i voltes pronostica. Carai, que el xorro no es fluix, que llàstima, que no estigui una xica fent-me. Ai, que barranquen els dos! Mándame el niño Jesús, no necesites de gos. Sáltame el bocichicho, yo. Ay, que me salgo la bosa, que no hi ha ningú que em conteste. Rebote, quin gos és este? Què és gos, punyeta? Què és gossa? Què és el que acabi de dir? Solta'm si vols i no apretes diantre. Que em facis el suc de les castanyetes. Pues que igualment que si vas buscant lloguers d'estile i ja que he encontrat un cuc, just és que la boja file. I ha fet este animalet, no és de la llavor d'aquells que fan algo de ajornet, que és llavor de dos capells. Per a que el puc afilar són molt males farses, però solta-me-la tocat abans que me'l descabalses. Saps per què m'ha la pesa? Perquè ell mateix me s'esgola i de cuquera de fresa s'ha tornat cuc de perola. Molt poc aliento li queda més arriba al canyís que si no fa bona seda, farà el manco filadins. Ara, pues, que no de vegades hi ha qui diu en esta vida que en ocasions dos cucaes són millors que una podrida. Pega-me-les quan en antes que el meu tort tot seu engul. Jo te'n pegaré unes quantes, però serà el cul. I s'empenya la cana i es posa per mi Sant Pere, jo faré tindre la gana d'alcançar-nos per darrere. I més si, sota de bastos, sols porten fris, torna'm a remoure més trastos de l'habitació del riu. Cosa de la casa, grandíssima bajassa, que no m'ha de cansar hasta que trosso el cul del passa. Més vi, puta, vine, puta de la terra solta, cara de cul la morbo, vine, campa l'altra volta, és que m'ha cacat pel corpo, fent tant ganes per morir. D'este modo, si Déu vol, no olvidaràs en ta vida la pixada de qualsevol. ¿Qué es lo que pasa ante esta? Divinos cielos, ¿qué es esto? En 3 meses en la mano, triple flor,
i verdes. Si ens sembla de mostrar que no soltara i no insensata, no m'haguera posat ell el cul com una tomata, però recontra punyeta, quan torna a follar-li el niu, jure, a fer de Vicenteta, no deixar-li portar viu. No sé el que fas con d'or. Pues jo que tinc ben de pèrsic que sé que eres molt poc. I que sé més
estan els tanys no s'han vist plantar encara des que cobren castanyes en la plaça de Palau. Sobre gustos no eres escritor, ni sobre... Cada un, calla, repito. Va lo que manda el seu pienso. I és que tot mundo. Això és un cau de vial, però tenim tot mundo. Des que vols no tenc aules, quan arregles els tornells, sabrán estos aragües lo que son estes sinagües. Guarda respecte a esta vara i quita-li, Vicenteta. Pacho, que tu t'apagarà, vaig a fer-me la punyita. Obeeix a la justícia, deshonra de les donzelles. Ordre! Mira que la que Santa Lucrecia, que m'ha romput sis costelles. Palo! A l'alcalde! Ay, Sotomás, yo pensaba que era Cualo. Puta bagassa ramera que m'ha fet com un falso. La culpa no la tinc jo. Pues qui la té? La granera. Jo el faré tindre el captatxo abans que passi mitja hora. A cop que s'han de despatxo, allà al fotre, cap a fora. Perquè no tinga feina vaig amb molta hora mala. No vol que esta vengada li han d'obrir el vestit. Anem. Sapiam que ha sigut este escàndol inútil. Que Pasqualo m'ha fotut. I tu m'has fotut a mi? Que batant el vaig a riure. Jo t'apanyaré, xiqueta. Callen si volen, punyeta, que no em deixaran escriure. Deixa raó, amigatxo, no t'estic inquietant de més. Pues com vol vostè que ho faça? 4 o 5 ratllets i al patxo. Qualo, acosta't un poquet que va començar la cosa. Tu què dius? Ja ho va dir esta, però... Lleva't el barret. A mi correspon que el usar de la paraula. I a mi estan part dels cervells cap a tot l'altre. Jo no grafia a ningú. Pues escolta, mira i calla, que son temps entre les punes de 3 de setmana. Anem, Pasqual. Digues ara, per què així entre tanta gent estàs entrant tan corrent con llebre quan fuig del cau? No rasques tant, què t'enronyen? No, senyor, no em pica res. Però davant de vostès pareix que tinc vergonya. Altre fuig. Pues m'agrada que mos vinguen vergonyetes. Un tio amb més castanyetes que té el burro d'un guarà. Anem pront detrás de col, que esta xança ja em pot. Calla punyeta, si vol, que jo ho contaré tot. Així me'n vull cap a l'horta, el que passa per la plaça, esta, que estava a la porta, m'ha cridat des de sa casa. Jo, que immolava els seus fills, com soc així, tan bonatxo, a l'estamen entra dins, sense pensar en un patxo. I ella, quan ha vist que ja estic com un conill al local, pum, ha tancat el postic i el gorro de la clau. I haurà vostès conegut, com sàpien les beceroles, el susto que hauré tingut, veient-me tancat i a soles. Però, en fi, d'aquelles siestes se m'ha anat obrint el cor, quan m'ha dit fer-me grans festes. Pasqualo, no tingués por, el teu temor de que naix, de pots en vols sospirar-me. I luego, de dalt a baix, has començat a palpar-me. Després, en una espenta, a la cuina se m'han dut. Jo, al veure que ja s'assenta, m'ha sentat sense llençut. El primer que ha fet, senyor, el que estava i un ratet, és llevar-se el bocador i despassar-se el coset. I sense pensar-ho massa, en gran descaro i donaire, s'ha quedat la molt bagassa en les mamelles a l'aire. De seguida, entre rimes i diretes, fent com que escalfava el foc, s'arromanga les faldetes. I a l'encendre un cigarro, l'he vist entre l'encisant una boca de guarro que tirava més d'un pal. La villa de Sant Xochín, mirava jo de reull, calculant, quan de raïm cabria des d'aquell trull. Quan ha observat que el meu nap, desarrugant-se les pells, anava mostrant el cap pel canal dels aragüells. Perquè al divisar els trastos que fa del punt té una sota, quin és el cavall de bastos que no rebrinxa i no bota? Quin és el burro que no brama, per més que es preci honest, quan la burra al seu programa li posa de manifest? I en fi, qui només tan macho, que havent dona que van fotre, no tira el barret al patxo i la manta i el refotre. Tens raó. Jo mateix m'encontrara en tants casos la vara en l'oguit de vella per embolcat per nas. Això, pues, senyor Tomàs, ha fet jo més o manco, perquè m'ha vist en el cas de rar o quitar el banco. En la precisió, parlant en llengua més neta, de fer-li el que l'ha fet jo o de fer-me la punyeta. Però encara falta més. Deixen-me seguir la ruta i entonces sabran vostès si esta xiquilla es pot puta. Pues senyor, com vaig dient, quan t'he conegut que estaven quasi caent les agulles del canut, perquè veig amb tota dona, siga tard o siga enjorn, quan està la pasta bona per dur-la posta al forn. En un vell sec s'ha alçat, contant cuentos vells i nous, i a tirons se m'han portat al corral, a buscar ous. Digues, Pasqual, tu creus que buscava una gallina? Ella m'ho ha dit aixina, però jo penso que és meus. Perquè no l'ha vist, senyor, escarbar palla ni
posen el corral i acaba el que vol dir. Que ja es cansa el tribunal de tantes punyeteries. No els tindrem vostès confusos, perquè sols falta en substància contar l'entrada dels russos en la capital de França, para lo cual me precisa, ya casi s'ha dit tot, pegar desde luego un bot del corral a la pallissa. Allí fue Troya, señores. Allí, esta moderna Dido cita sobre unes històries m'ha obert el meu opinió. Abans sí tenia enorme teuleí. O que vistes entrar dins al paró que estava fora. Ja sap quan s'acaba, quan? Quan jo el porto ho consideri. Anem Pancho, fes-te arregli. Tu qual? Passa, va. Jo, fet un estaquirot, sense dir una paraula, al veure l'arròs en taula, a tirar-me del cullerot. I com soc tan confiat, pensant-me que era tot medis, em creia haver-me mamat lo manco el Virgo Fidelis. Perquè ella m'havia dit, volent-me clavar la sarpa, que era jo el primer David que tocava en aquella arpa. Però crec en Sr. Tomàs que a passar les aigües blaves i embarcar-me en un cabàs on no toquen sol les faves. I si no fluix el gatillo i apague pronto el cigarro, m'estanca i com un carro per l'hivern en el campillo. Me dius que no estaves treta i has passat al si no fluixes sols per posar la punteta? Perquè apretava les fluixes, però al vindre del xanglot se n'entra la lleterola com entra un xic a l'escola. És a dir, en bolsa i tot. Ai, saps per què t'és poc surt? Pues pareix quan dretes al nap que no de fer el calça i els ous si greus del saúc. És fals el que vos dieu. Gualo és xic de meollo i té un pentón com un bollo de xocolate de sou. I també es fa el testimoni lo que dels cigrons, diu ella, que xic de bona parella de llimes de Sant Jeroni. I si acaso un punyeta vol quedar ben satisfet, tireu-me per la bragueta i palpem-me un ratet. Així farem un ticoma, que el passatge té collons. Sofotre manco raons. I mou apressa la ploma. I el meu ventre no és de bronze. I si no corres o trotes, entre putes i alcabotes soparem allà les uns. Cavallers, en què quedem? Que es va fer tard i vol ploure. En quedar si no em fa moure hasta que no mos casem. Què és just? Quan entra la cuca en el fals d'una donzella, que el que primer va resultar, vingues curar cap a ella. Que qualsevol creuria que la mare ha sigut jo. Però tu cases o no? Primer me la tallaria. A fer este matí de tallar-te-la no has volgut? Deixa estar en el gabinet i al gra. El que és que m'ha fotut. Que això no és fotre, punyeta. Que això és clavar el pardal enmig d'un camp de laxeta o en la porta d'un hostal. I en fi, si vols que t'ho diga, ja que eres tan parladora, lo de les altres és figa, però lo teu és bacora. Repacho, que això te traza de no tindre nunca fill. Lo pitjor és que el Xui va portant-se un poquet massa. Ja se ve, vostè que pot no vol tallar la cordeta. Jo què tinc que fer, punyeta? La sentència i el binot, ans que esta gent mos de podre per darrere i per davant. Carai, que estic reparant que tens raó, que de podre. Toca quan vulguis nasquer. Mentre no em tira la vara i sabràs com ten que paga. El Virgo d'esta doncella i es no es pot usar cara a cara. Cavallers, tot el món calla. Ja està tota la puta. Al que li toquen, que vagi, però al que no, punt en boca. Començ de quan vulgui el vals, que l'orquestra està templada. Pejant pues d'una pedrada si matem quatre parts. Después de voler saber les causes i les raons que contra el tio collons manifesta sa muller, per a que no ho torni a fer i que la llei siga igual, el sentencia al tribunal per traïdor, vil i gandul a que li passa pel cul que tinga bon pagui. Que això té pimentons. A tal tio tan de bot. Pues fotre, al tio collons, lo que és pel cul, ningú el fot. També a donar-se a dir, encara que és ja molt vella, que sempre que oiga l'anella obliga pront el postit. I quan algun enemic li toquen la porta falsa, de pebre negre i de salsa, ompli-li l'estofau, responent-li de contado pel canut de pecats. I si en el nega metralla? Entonces mamá la porta, perquè si te toquen i ell calla, vol dir que el que calla ho porta. Tu aniràs per ser tan destre en pujar-te per les rames 3 dies a 4 cames en bosc, ramal i cabestre, penjant d'eixe coll silvestre, estas que ella saltan sobre tot el dia. I respecte a la senyora, ja que de punt no té rastre,
que vinga i li pegue un sastre 3 o 4 en la vapor. Vinga ese sastre, si vol, que si el pardal se li enrabia, pronto entrarà en esta gàbia plena de fulles de cor. I si és el seu alçat vol, només pensi i considere que jo mai me desespere ni tinc por de que es propaguen. Lo mateix tinc, que m'ho passi per davant que per darrere. I en este corral de bous, on s'ha fet el del macho, que em queda ni que fer patxo si no tirar-me els sous. Soflant els anells nous perquè si calles i em foig, salta el puesto, plegues foig, i aunque una volta en balde li que no fotre l'alcalde, en la comèdia i en tots. La comèdia s'ha acabat, anem al taló! No encara, que falta un viva, punyeta, a l'alcalde de Favara. Ja viva,